A molts de pobles es costum identificar les persones pel seu mal nom o el de la família. A Sencelles, una veïnada ha completat un recull de tots els malnoms del poble que el seu pare va començar als anys 80. Ara l'acaba de publicar. De Can Frissa, de Can Garrit, de Son Gras, són alguns dels més de 400 malnoms que ha recollit Francesc Abert al seu llibre Malnoms de Sencelles. Una feina d'investigació que va començar el seu pare a la dècada dels 80 i que ara ella ha acabat. Mon pare va començar a escriure aquest llibre a final dels anys 80 i va començar demanant a la gent que li explicàs de quin mal nom se'n recordava, on vivia la gent, quines famílies eren que duien aquests malnoms, com estaven relacionats entre ells també. I ell anava apuntant i després varen començar una feina de cercar significats, possibles orígens, i més endavant varen fer un llibret. Els malnoms fan referència a algun atribut físic o personal de la gent, o bé el lloc o possessió on pertanyen. Na Francesca n'ha recopilat de tot tipus i alguns resulten ben curiosos. La documentació antiga, això és una cosa que mon pare no havia fet, però que nosaltres sí que hem investigat una mica, varen trobar una senyora que li deien Sor Massana i indica que era concubina del magnífic Joanot Morell. I és una mica graciós que precisament a una concubina declarada, coneguda, li diguessin un mal nom que començava amb Sor. El llibre és el resultat de 4 anys de feina i dedicació i també està il·lustrat amb imatges del poble de la fotògrafa Maria Antònia Domínguez.